Les relacions entre un estat i les seves regions o les seves nacions, com vostès diuen, estan i pertanyen als tractats nacionals, a la Constitució nacional. La Constitució europea i els tractats europeus dicten molt clarament que això no és competència nostra i no tenim cap dret a intervindre en aquest sentit. Però a mi em preocupa quan veig el que està succeint en aquest territori, perquè hi ha tantíssima energia dedicada en lluitar per la independència, per sortir d'Espanya. I la solució, de fet, està a dins de l'estat espanyol. Es tracta d'asseure's a negociar sense línies vermelles, sense precondicions, per poder trobar una solució on els habitants de Catalunya puguin formar de manera satisfeta part d'Espanya i Espanya sigui una part important d'Europa. I no us volem trobar a faltar. Però si una majoria de la ciutadania catalana no volgués continuar formant part d'Espanya, vostè, com a defensora dels drets de ciutadania dels europeus i, per tant, també dels catalans, quina sortida donaria? Doncs la sortida s'ha de trobar a Espanya. No es pot trobar enlloc més. I a Espanya vostès tenen les seves normes constitucionals, i aquestes són les normes que cal aplicar. A mi em sembla que seria molt important asseure's, negociar d'una manera tranquil·la per trobar les millors solucions per a Espanya, per Catalunya i per a Europa. L'únic que puc dir és que desitjo que hi hagi una Espanya forta, amb una Catalunya forta, dins d'una Europa forta. Viviane Reding se sent lliure quan parla d'aquesta qüestió o pressionada per l'estat espanyol? No, em sento sota la pressió dels tractats europeus, perquè els tractats europeus són molt clars al respecte i estipulen que totes aquestes qüestions són qüestions que no estan sota la responsabilitat o la possibilitat, les competències de la Unió Europea, sinó que són competències a escala nacional i, per tant, s'han de resoldre a escala nacional. La ciutadania està vinculada al territori. Europa és la unió dels estats que la formen, dels estats nacionals. I han signat els tractats, els han ratificat amb els seus parlaments nacionals o amb algun tipus de referèndum nacional, i per tant els tractats en aquest sentit són molt clars. Si hi ha una ruptura per part d'un estat membre de la Unió Europea, aquesta ruptura llavors s'aplica a un nou país independent, i aquest nou país independent no és membre de la Unió Europea, però pot esdevenir membre un altre cop de la Unió Europea, segons totes aquestes normes estipulades als tractats. Per tant, és possible accedir a formar part de la Unió Europea un altre cop, però clar, trigarà temps, és un procediment complex.